entrant dins el món, diguem-ho, del que és una fabricació que se diu avui en dia Goodyear. En mallorquí se diu en aquell temps lluç salat. El lluç salat se va incorporar un temps aquesta fabricació de Goodyear se fa a les cases, o sigui, se fa a mà. I els sabaters aquests la van incorporar a les fàbriques a finals del segle XIX, que el mestre Guillem Fluixà va dur la maquinària aquesta, diguem-ho, d'Inglaterra, no? El sabat de Goodyear és igual a xerrar, no vull dir noms, però és igual a xerrar a un Mercedes, a un BMW, aquests cotxes que són més de qualitat, més a un rellotge Rolex o el que sigui, no? No és per dir firmes, no? Una sabata que pel peu dona més, fa més bon dur, els peus descansen més bé i és una sabata més còmoda perquè avui els materials són flexibles i han fet una sabata que avui la gent està orgullosa de dur una sabata del mercat que siga, però que siga Goodyear. Aquest sistema de fabricació era un sistema que pels països nòrdics, o pel nord d'Espanya, els països nòrdics, va molt bé perquè no agafa humitat. Quan duien aquestes sabates, el peu no agafa humitat, o sigui, pots anar per dins aigua, xerrant clar. El Goodyear du bastanta feina. Du més feina perquè és un altre món. El Black, que se diu Black, va correr per de dins la plantilla, i en canvi això no. Això és un altre món perquè ja du la gira, ja du tot és una altra estructura de sabata, comprèn? I més bona i més duradera. I això té dos cosits, un que interior, que no se veu, que agafa corte, plantilla i una cosa que es diu làbio, i va tenir un altre cosit una vegada fet per de fora. I aquí tenim màquines que pot demostrar el que és més o menys el que és una sabata Goodyear. I a partir de disseny se realitza la forma, se realitza una forma, després de la forma se realitza un patronatge, llavors se treu el corte, després del corte se fa la fabricació. En poques paraules, quan tenim el patró, la talla, se munta, se repunta, se prepara tot, se munta damunt la forma, i damunt la forma se prepara la plantilla, i a partir d'aquí se munta, avui en dia, a mà o a màquina, no? Avui en dia tot se fa a màquina. El disseny, avui en dia, no ha canviat, tots els anys se fa igual. Se treu d'un dibuix, d'una foto, d'una idea, se fa un disseny. I a partir d'aquest disseny se fa el que se realitza a la sabata. I tot va molt lligat, diguem-ho, el que també és la moda de la roba, no? El que és el món de la forma, quan sabem si que anem a fer, se modela, no? Se treu d'un tros de tronc, un tros de fusta, i amb una raspa, ajudant per una màquina de raspar, se moldella la forma. Si necessiten el més estret o el més ample, se posa pasta, i el que se fa és, de la idea que tenim de disseny, se realitza la forma. Se mira el quiebre, se mira la punta, les amplaris, les llargares, i si és necessari, se fa un patronet, unes galgues, que se diu, i se modela la forma en el gust sempre del patronista, del dissenyador que t'ha mandat la idea. Això és una màquina bastant antiga que la funció que té aquesta màquina és d'escalar patrons, les talles que avui en dia coneixem per talles. Aquí tenim dues medides, unes que són les amplaris i les altres són les llargares. Les amplaris van a mil·límetres i les llargares van en punts. Els punts són 6,66 dècimes cada punt, i això, gràcies a en Carlo Magno, en aquell temps que tenia un peu desmesurats, que tenia un 57, se va poder, gràcies a ell, inventar l'escalat, perquè el mil·límetre no anava bé per les talles, i se va posar el punt francès que dèiem avui en dia. I aquesta màquina té aquesta funció. Això és unes peces que se mouen per
per escalar. Aquí tenim un original fet del patronista, per la cissalla, se col·loca aquí i se copia. Se copia amb aima, sempre ben pel patró. I una vegada tinguin això, aquí se posa un cartó i se copia aquí de sa. Se sobreentén així, val? Veus? Se sobreentén. I una vegada se deixa, fem una talla X, això se lleva i se du i se retalla en la xixalla. El procés següent és el mateix. Se torna a tocar la manivela, la talla, i se torna a adequar, s'amplari i s'allargar-hi. I una altra vegada el mateix. La sabata és un producte molt manipulat, passa per moltes de mans. Una de les primeres mans que passa a partir que tenim els cuiros és el teat. El teat de peces, de pell, que se tallen els patrons, i cada part de la pell, és per una peça determinada. Les pales a un puesto, els talons a un altre puesto, i anem repartint la pell, cada tros de pell, a la peça que toca, procurant que estiguin ben tallats, com així, que no s'estirin, la pala no se pot estirar de per llarg, i se va confeccionant totes les peces, taloneres, mitges pales, s'està tallant totes les peces que du una sabata. La pell està composta de diverses parts, entre elles les cames de l'animal, que s'anomenen garres, la part de les anques, que és la part més guapa de la pell, més resistent, i anant pujant cap en el coll. L'espinada, que sempre queda marcada. I no és correcte posar-ho en això. I aquí se triaven, per exemple, la part més guapa de la pell per tallar la pala, que això seria la pala, i anaven tallant, componguent les pales així, i anaven tallant que sortigués les peces més guapes. S'empleaven per tallar les pales, anaven col·locant, i els talladors anaven tallant les pales, per després, a les bandes més fluixes de la pell, sempre però cuidant que no s'estiràs la peça. La peça s'havia de ser sana. S'empleava per tallar els talons aquests, i anaven tallant. I diguen que les parts més dèbils de la pell sempre repeteix, s'empleava per les taloneres, però sempre repeteix que no s'estiraven. Així era igual, però així no se podia estirar. Tallaven vius i s'anava tallant les peces de les distintes peces de la sabata, de la pell. Cada part de pell era per una peça. El aparado es la sección donde trabajan las mujeres que cogían el corte que traían los cortadores y se hacía el teñir los cantos, el rebajar, el trapar, el pegar, y una vez que estaban los forros pegados y el corte montado, se pasaban a las pespunteadoras. También había que hacer borlas, adornos, que se hacían para los zapatos, que en vez de trapar llevaban adornos, llevaban unas borlas, o forrar hebillas, que también se forraban hebillas. Las empresas estaban compuestas de la sección de aparado, que estaba solamente mujeres, y la de hombres. Es decir, también empezábamos, los cortadores eran hombres y el aparado de mujeres. Y después ya estaba el montado, la fabricación, que eran de hombres, y el envase, el terminar el zapato, que estaba compuesto de hombres y mujeres. Esta máquina es la de trapar. Se hace así, se pasa, se trapa y el resultado es este, el trapado de aquí y el de aquí. Es adornar la punta del zapato, se trapa para que no sea un modelo liso. Y eso es el trapado. Había que darle con los pies y ir con cuidado para que quedaran los agujeros bien hechos
con distancia adecuada, para que no... Al principio, cuando aprendes, destrozas muchos cortes, pero una vez que lo has cogido, se trabajaba a escarada y entonces, como podéis ver, está todo perfecto. El rebajado es un sistema para que cuando se hace el pespunte no quede un bordón, sino que quede lisito. Entonces se pasaba por aquí, así, se repasa, se rebaja los cantos, una vez que se ha rebajado. Igualmente en los cortes, para pegar la talonera, se rebajaba la parte de la talonera, se bajaba la manivela. Aquí hay un tope para que las piezas no pasaran hacia adentro, sino que quedaran por donde está marcado que había que rebajar. El zapato trae muchas piezas. Cada pieza tienes que juntarla con la otra para que el zapato se quede formado. Estas son las piezas que lleva más o menos un zapato. Hay que llevar más y hay que llevar menos, pero se tienen que pegar una con la otra y juntar las piezas. Luego después nos las dan a nosotros de la máquina y tenemos que hacer coserlas, unirlas una con la otra para que no se despeguen. Luego se hace el segundo pespunte si lleva 2 o si lleva 3. Hay zapatos que llevan más y hay que llevan menos. Cuando se hace el pespunte, todo esto queda unido ya para siempre. Luego después se cose la pala o la talonera. Es que lleva muchas piezas. Y cuando se hace el cosido, pues ya queda el zapato así, para llevar al montado. Esta máquina es de montar, hacer taloneras y hacer punteras. O sea que aquí tenemos un zapato que se llama de montado y aquí tenemos un zapato que se llama de Goodyear. ¿Que queríamos hacer la punta? Se la metíamos al revés y calentábamos la punta del zapato. Una vez caliente, veníamos a la máquina y esta máquina lo que hacía era planchar la parte de atrás para poder trabajar con el martillo. Una vez que está planchado, volvemos a la parte de adelante y cogemos el zapato, le poníamos una tacha aquí y otra aquí, que se dice de pit a pit, y le pasábamos un hilo de alambre para que el zapato no se volviera para atrás. Y con esta lo planchábamos hasta que quedaba el canto marcado. A los grandes, pues le dábamos a la rueda y se abría el banco. Le dábamos a los números pequeños al revés y encogíamos, porque el zapato hay varias medidas. Esta otra rueda era para levantar el pie para adelante o para atrás. Y esta era para planchar. El pie que tenemos aquí es también para levantar o bajar el zapato para que no te marque o aquí o aquí. Te marcaba en el sitio que tenía que marcarte. Con este pie tú levantabas el zapato y le entraban las placas. Porque este es un zapato Goodyear. Le ponen la vira, le ponen suro y escambrillos y le pegan la suela. Una vez que la suela está pegada, la traen a esta máquina y le hacen una canaleta, en otra máquina le hacen una canaleta para poderla coser. Y entonces esta máquina tiene aquí, se le ponía zapato y se le iba cosiendo. Y quedaba tanto por debajo como por encima. La bobina de hilo viene sin encerar, es una bobina que trae hilo sin encerar. Esto es un depósito de cera y el hilo, cuando está caliente, la cera pasa por dentro de la cera y sale encerado y entra dentro de la máquina para poder coser el zapato. Aquí tenemos bastantes partes de la máquina, la canilla, un calefactor para tener la canilla siempre caliente, porque el hilo va encerado.
Al hilo encerado, pues si no tiene calentor, el hilo se pega uno con el otro y no va nada bien. Y este pedal levanta la pata para poder meter la suela. Tú puedes hacer el punto más largo o más corto, tocando esta palanca, y haces el punto o más largo o más corto, para que te quede en todo el punto igual. A veces cuando repuntas, se te quedaba la aguja o arriba o se te quedaba abajo, depende. ¿Ves que hay dos agujas? Una cose por arriba, que estira el hilo, y la otra te cose de abajo. Esta aguja cogía el hilo y lo sacaba de abajo y le daba la vuelta. Y esta te hacía el agujero y te cosía la parte de abajo del zapato. Esta rueda es de la máquina de repuntar, o sea, de coser suela. Y cuando el repuntador o el repuntador le faltaba un punto o le sobraba un punto, pues entonces con la mano subía o bajaba y quitaba un punto o ponía un punto. O sea, tú cogías, cuando lo tenías pisado, con la pata, y tú podías jugar con esto, con la rueda, para coser la suela. Y se va cosiendo el zapato, dentro de la guía, de la canaleta que había, para que no moleste el hilo y no se rompa el hilo. Y pespuntea tanto de abajo como el hilo bonito por arriba. Pero queda todo junto, o sea, deja la suela cogida por la vira y la suela, cuando le pones la suela, pues queda cosido todo. Queda muy bien. Són una màquina de pensar soles, de llisar, de sentar, perquè antes ho fèiem amb martellet tot, amb martell. I inclús en la mànec de martell fèiem així. I van inventar això, solitet, per llevar tota aquesta feina. Això és una gran màquina que fa una bona feina i s'adapta a la forma que tu vols. Vols una forma amb més quebre, vols una forma més plana. Me compren? I aquí també hi ha una graduació perquè si tu baixes molt això passa molta pena a la puntera, perquè aquí hi ha un coixinet. T'has de graduar que no te foti la puntera. I la gradues i això va bé, és un corró que mou, s'adapta a la sabata. Aquí giraves si volia més lento i volia més ràpid. Una politja era més lenta i l'altra era més ràpida. Això és la màquina, contents, ho fèiem amb cuchilla. Retallàvem i fèiem l'entretall amb cuchilla. Després va venir aquesta màquina i aquesta màquina te retalla, que té una cuchilleta, i te retalla i te deixa tot igual. I quan repunta, clar, la màquina de repuntar t'ha de trobar per tot igual, perquè si no trobava tot igual, resulta que te variesses. I en canvi, aquesta màquina ja te deixa ben igualada per tot. I la màquina, quan repunta, te va per tot igual. Fa bona feina perquè la sola, quan fas les soles, clar, les soles s'obren. I aquesta màquina ho te deixa tot igual. Té una cuchilleta que en té una que te fa l'entretall, i llavors una que te retalla. Si tu no vols entretall, marques l'entretall i només te retalla. Això és una màquina de solitet i aquesta màquina serveix per picar punt. Té unes rodetes segons el punt, si ho vol més petit, si ho vol més gros. Perquè quan t'has repuntat, això va a consonància de la màquina de repuntar. Que la màquina de repuntar pot fer un punt de 2, pot fer de 3 o pot fer de 4. I aquí has de tenir la rodeta adequada pel punt que fas la màquina. I te repica. I te pica. Al mateix temps que pica, te repica. I aquí hi ha unes rodetes, són aquestes rodetes que tenim per punt.
si ho vol més gros, si ho vol més petit, etc. Això té un plat que t'alimenta la sabata per poder voltar i te pica. Que hi ha un plat que volta i això és la rodeta. I aquesta rodeta ha de ser consonància del punt que te demani la repuntada. I la volta... Això és una maquineta de desvirar. Vas desvirant, i te faita el que la pols, aquí hi ha penes sense pols, aquí. El que tu talles, per aquí se'n va. I com que la sola és molt seca, aquí hi anava un poquet d'aigua i un grifonet ballaves una miqueta perquè se banyàs, perquè no quedàs cremat, perquè quedàs llis. Primer desvira, llavors fas el franc redó. Desvirar es vol dir igualar i fer-ho fi. Això és una maleta redona, primeta, que un poc enviaixada, i tu agafes la fresa aquesta i aquí a cada tall d'aquests li fas les moles. Has de dur un poquet enviaixada perquè si la dus dreta, com més dreta la dus, més talla, i talla grosser, talla molt brut. En canvi, l'ha de saber molar, que en vez de molar així, l'ha de saber molar, i llavors talla molt fi, molt fi, molt fi. Això és per molar les freses, perquè és important, perquè si no es moles, arriba un moment que la fresa no talla i te crema, i no talla. I ves a damunt perquè arriba un moment que la sola és molt seca i necessita un poc d'humitat perquè quedi més fi. És un aspirador que se'n va, el que lleves des del virat, xupa. O també aquí de dins. Aquí se'n va. Bueno, això és una màquina de pomassar soles, o sigui, per fer la sola més guapa, que és igual com aquesta sabata, que després se'n van els cepillos, la pinten i brunyen plantes. Aquí hi ha una estrella, que se diu una estrella de paper de vidre, que és molt fina, i tu vas pelant que te quedi la soleta ben pomassada. Si no queda ben pomassada, llavors no te queda així com toca. I un cop pomassat, després te'n vas en el pinzell i pintes del color que vols la sola. I llavors, quan estigui eixut, amb unes ceres, te'n vas en els cepillos i fas plantes, perquè traigui brillo. Això és sola, no té res més. Aquesta màquina. Per tot el món, però només per això. I n'hi ha dues, per dues estrelles, una i una altra. Primer, això és una màquina de raspar tacons i de cardar. I aquesta màquina, quan jo vaig començar a l'Otus, a 14 anys, anaven totes amb un embarrat. Després els van posar un motoret particular. Però antes havien de mullar un embarrat que totes les màquines anaven amb aquelles corretges. Són les màquines aquestes, de la unitat. Aquesta màquina serveix, com que tacons els has de raspar i raspes, amb un paper més gruixat per llevar-lo gros i llavors un paper fi per fer-lo fi. Aquí se canvia amb una clau sop això i se canvia el paper. I treiem amb el paper i tornaves a posar que aquí és un corró
hi ha unes puntetes, el paper té enganxat, això sop, i quan estires el paper. Perquè aquest paper està fluix, no pot fer feina. En canvi, les tires, hi ha una claveta posta per això. Una clau de rodillo, i això sop. Ho veu aquí. Això sop, poses el paper aquí, i estires, i el paper te queda justet. Aquesta màquina és una màquina de sonitet, també molt antiga, fa una bona feina perquè arregla els allonats aquí de dins. Amb un paper de vidre més granet, més gruixat i més fi. I te queda molt fi. La volta té un paper de vidre, aquí un altre més granet, aquell és més gruixat per llevar el més gros i que per fer-ho més fi. I un temps, nosaltres teníem vidre, fèiem unes boquilles, romput, la boquilla tallava, i amb una boquilla de vidre ho feien de fer, una boquilla. Els sabaters manuals ho havien de fer amb vidre, llavors amb paper de vidre, raspant. I després se van treure tota aquesta maquinària. Tot això va venir dels sabaters manuals. Això és una màquina de pesar ferros. Aquesta màquina té un ferreig que en necessita molts, perquè hi ha unes freses que són vigilades, que ha de ser un ferro per aquella fresa. N'hi ha que són planes, com aquesta sabata, que és pla, ha de ser un ferro pla perquè bruny. Aquí de dins hi ha tot estable d'oli, que això se mou, fa com un borino, se remena, i és quan passes ferros, i te queda molt guapo, te queda molt llis, comprèn? Amb una cera te queda preciós. I aquí hi ha un ferro que de vegades fas un bolladet a dins en franc, d'interior, i ha de ser un ferro redonet. I aquí, per no perdre temps, ja necessites sal de ferro i amb una seguida ho fas tot. I aquí pot haver dues persones o n'hi pot haver una. Dependeix la producció que fas. Aquestes cassetes eren per posar ferros, com que havien de ser molt, d'aparatet d'aquests, que havia de canviar segons la fresa, havia de ser si era vigilat, no era vigilat, si era pla, havia de canviar el ferret, tot d'una, i això d'unes resistències i s'encalenteix, perquè tot va en calenta. Això va en calent tot. I de ser els ferros, per posar aquí, per canviar. I aquí de dins està ple d'oli, perquè hi ha un cilindre que mou tots aquests quatre aparatos. I s'ha de mestir un oli fins a mitjan lloc perquè doni pressió i se moga els ferros. Bum, bum, bum. Això és una màquina que serveix per dues coses. Per fer net, per fer plantes i per tres coses, i per envase. O sigui, aquí tenim un cepillo de plàstic per llevar les coles i per fer-ho net. Aquí en tenim un altre també per donar brillo en els tacons. I després aquí tenim uns cepillos per fer plantes o per fer un acabat d'envase. Això és per això. Aquesta màquina serveix per això, perquè tregui brillo. Per llevar la cera, això és un bufador amb aire calent, a poc s'ha de tenir un suavitzant
que sota la botella, perquè si no tingués aquest suavitzant, el vas calent mos quemaria la pell. I això és per llevar les rues, qualque rua que queda desmuntat, que queda com a planxat, que es queda estirat. I llavors hi ha unes planxetes que també se poden planxar i queda la sabateta ben planxadeta, com aquesta, i ben llisa. Este es el final del zapato. Una vez que se ha montado, se ha limpiado y se prepara ya para encajar y vender. Como veis, está perfecto. Se pone en la caja, se da la vuelta, se coge el otro, se tapa y listo para la venta. Y un buen zapato para toda la vida.